El matí de Catalunya Ràdio. Hi ha dues màximes del president Tarradellas que han marcat la vida professional del nostre convidat d'avui. Per Catalunya estic disposat a fer-ho tot menys el ridícul i també es governa amb les formes. Francesc Galmés va ser el responsable de protocol de la Diputació de Barcelona amb Joan Antoni Samaranch a les acaballes del franquisme, després va treballar a les ordres del president Tarradellas a la Generalitat Provisional i finalment va dirigir el protocol de l'Ajuntament de Barcelona amb Pasqual Maragall durant tota la cocció dels Jocs Olímpics i va continuar després amb els alcaldes Joan Clos i Jordi Hereu fins l'any 2008, quan Galmés es va jubilar. El que passa és que la gent es pensa que hi ha a darrere més coses de les que hi ha, eh? O sigui... Home, ens pot explicar els pitjors moments de Samaranch, de Tarradellas, de Clos, de Maragall, d'Hereu... Bueno, pitjors moments... Van ser moments dolents que després van portar a l'èxit, com per exemple diguem-ne la pluja de l'estadi, no? Que va ser un moment difícil. Quan Maragall va sortir a la gespa de l'estadi, sí, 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 a inaugurar el campionat del món d'atletisme, sí, sí, amb unes goteres impressionants, sí, sí, i ell sol a la gespa mullant-se. Sí, sí, ens vam trobar que estàvem els protagonistes, el Primo Nebbiolo, l'alcalde i tal, i el president de la Federació Espanyola d'Atletisme i, diguem-ne, los assessores áulicos que havien decidit una sèrie de coses, però no hi eren, jo sí que hi era perquè és part de la meva feina, no? I llavors el Maragall em va preguntar: què fem? Sortim amb paraigües o sense paraigües? Bueno, i llavors, clar, jo era una decisió que tenia que decidir en un minut, bueno, menys, en segons, no? I jo li vaig dir, bueno, si la gent es mulla, els anfitrions i els polítics també. I clar, i van sortint allà, no, la imatge no va ser la millor de l'any, però, en canvi, la gran sort és que jo va passar un any i mig abans de la inauguració dels Jocs, amb la qual cosa va haver capacitat de reacció i d'arreglar una sèrie de coses que havien sortit malament. Tinc entès que vostè el que el va fascinar és adonar-se'n, com a través del senyor Galmés, la política no deixava de ser una mise en scène fantàstica. Jo acabava de dirigir una obra de teatre amb Josep Maria Pou fent d'Orson Welles i estava muntant un documental sobre aquest mateix tema, i quan vaig llegir al diari que aquest senyor es jubilava i deia jo sóc un veterà escènic de la política, dic aquest és dels meus i aquesta història doncs s'ha d'explicar. Vull dir que aquest senyor que tenim aquí ha cuidat tots i cadascun dels detalls. És que el protocol, parlant en termes escènics i periodístics fins i tot, és un directe. I per tant, doncs, mai més ben dit, el cap de protocol s'ha de mullar. Uh-huh. I s'ha de mullar en dos sentits. D'una banda, diguéssim, dissenyant el que ell vol. No el preveure el que passa, el que ell vol que passi, uh-huh, i després, doncs, sobre aquest directe, doncs, hi ha una sèrie de decisions improvisades i que s'ha de calcular tot el detall i s'ha de reaccionar molt, molt ràpid. Ara s'han creuat en Pere Portavella, que el va posar vostè en problemes quan estava amb Samaranch, a on és ara el Palau de la Generalitat, sí, sí, i el senyor Portavella s'estava manifestant a sota, doncs, dient Samaranch fot el camp. I aquí vostè va dir no. Això ja no es depèn de protocol. Va haver una manifestació que em sembla que eren de funcionaris i no sé si també hi havia els bombers i tota una sèrie de gent, i sí, sí, el Portavella, que curiosament després jo l'he tractat molt i ens hem anat molt bé tot, doncs clar, dirigia aquella operació de Samaranch fot el camp. No, i el que és curt, jo estava dient, li deia a l'Esteve Riambau, és que els de protocol sempre ens toca el rebre. A veure, d'alguna forma, és a dir, allà al Palau de la Generalitat... Però si deuen ser els que més manen. Els han d'obeir sempre, vostès. No cregui, perquè a vegades els jefes no obeeixen, és a dir... Qui és el més desobedient que ha tingut? Maragall. Però bueno, però ha sigut el més encantador i el que m'ha fet més feliç. El feia patir, però, no? Molt, molt, molt. Amb què? Pues bueno, que l'esperava en un acte i no apareixia, després es presentava en un altre, que no l'esperaven i aquest tipus de coses, no? I el més obedient? Pues el més obedient, Tarradellas, era obedient perquè aquest sí que governava per les formes, perquè no tenia res més, no tenia traspassos, no tenia diners, i llavors la gran cosa és que va utilitzar l'aparell, els funcionaris, l'estructura i els diners de la Diputació perquè la Generalitat despagués. O quan, després d'una reunió amb Suárez, diuen que res, surt Tarradellas dient ha anat fantàstic. O quan surt de veure el rei, s'està amb el cotxe parat. Sí. Això és cosa seva? Sí, sí. No meva, no, d'ell. Va ser cosa d'ell. D'ell, però estava amb ell, jo.
El parc de Somontes és un parc molt gran que hi ha al voltant de, del Palau de la Zarzuela, pues resulta que hi ha entre el control de Somontes i el Palau de Bé, pues a millor 3 quilòmetres o 3 quilòmetres i mig, una cosa així. I va aturar el cotxe 2 hores. No, 2 hores no, 2 hores no, però sí 3/4 d'hora. I llavors em va dir que paris així, el xòfer, li va dir, paris aquí. I hi havia el xòfer, hi havia l'escolta, segurament devia ser Montalvo, i el president i jo. I llavors vam estar allà sense dir res, i tal qual, i quan va decidir, anem cap a baix. I em va dir, bueno, com vostè vegi els periodistes, no comenti res. D'allà va sortir la idea de que Tarradellas havia estat el polític que havia tingut la reunió més llarga amb el rei, no? És molt divertit. Vaig buscar la premsa de l'endemà, sí. I aleshores, segons el diari, doncs uns deien mitja hora més, els altres 3/4 d'hora, els altres 1 hora. Així s'escriu la història i la llegenda. Tu, quina és la història que més t'ha sorprès del llibre? No, a veure, a mi em va fascinar d'entrada la trajectòria, perquè d'una banda el llibre pot ser llegit com un llibre d'història, perquè és la crònica dels anys des del final del franquisme fins a l'actualitat. Pot ser també una biografia del Francesc Galmés i pot ser també un manual doncs, de les tècniques de protocol. Llavors està tot barrejat, diguéssim, perquè el profà, que som la majoria que hem sentit la paraula protocol com una paraula màgica i saltar-se el protocol com una mena de llegenda, doncs que es vegi realment que el protocol té una importància decisiva en aquest poder de les formes. No? Abans comentàvem el cas de Tarradellas, és a dir, com algú sense poder doncs, l'adquireix a base de la posada en escena. I això és fonamental amb els temps de la comunicació globalitzada, la imatge del poder és fonamental. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El Matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.